Bon dia! Avui us proposem fer un Tetris casolà. Samit! Per fer-lo necessitem un regle llarg, un retolador de punta fina, retoladors normals, cartolines, un llapis, una goma i tisores. El primer que heu de fer és agafar dues cartolines i fer la mateixa plantilla de quadrícula totes dues. Vale? La mida de la quadrícula, vosaltres mateixos. Com més petita sigui la quadrícula, més petites seran les peces. I com més gran sigui la quadrícula, més grans seran les peces. Perfecte. Ara ja tenim les dues plantilles fetes. A la que posa Tetris serà la plantilla del joc. I a l'altra, el que faré és, amb diferents colors, marcaré com seran les figures. Cada color l'utilitzaré per una figura diferent del Tetris. Veieu? Ara ja tenim la plantilla marcada amb els diferents tipus de peces que volem fer, d'acord? De plantilles d'aquestes en podeu fer una, diverses, les figures vosaltres mateixos. Això sí, feu primer la plantilla que encaixin totes per poder fer bé el Tetris. Vale? Ara el que farem serà pintar-les per dintre i retallar-les i després ja podrem començar a jugar. Veieu? Tot pintat queda així. Ara falta retallar-ho. Vale, ara ja tenim la plantilla del Tetris a punt i totes les peces retallades. I ara ja podem començar a jugar. D'acord? Ara, per exemple, el que es tracta és d'anar fent que totes les peces encaixin amb totes com aquestes, d'acord? Llavors, per tant, decideixo que ara poso aquesta aquí, llavors poso aquesta aquí, aquesta aquí, i anar fent, anar jugant. Espero que us agradi!